El Posa't la Gorra torna a Tarragona i, a més d'aniversari, perquè la FANOC celebra 20 anys de presència al territori. Diumenge 16, al matí, al Camp de Mar, gaudirem d'una festassa solidària amb els nens, adolescents i joves amb càncer i les seves famílies. Per conèixer tots els detalls d'aquesta gran festa, tenim els estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona envoltat de gorres, el Jordi Rodríguez, coordinador de la seu de la FANOC a Tarragona. Jordi Rodríguez, molt bona tarda. Molt bona tarda. Per qui no us conegui, que sempre hi ha algun despistat en el món, qui sou la gent de la FANOC? La FANOC som l'Associació de Familiars de Nens i Nenes amb Càncer i el que fem és acompanyar les famílies, en aquest cas tarragonines, que tenen un fill o una filla amb càncer, des de l'inici del diagnòstic fins a la cura. Què és el que feu dins d'aquesta associació, a banda d'aquest acompanyament? Sí. Feu moltes coses, no? I tant, i tant. Nosaltres el que fem, bàsicament, és, en qualsevol moment de la malaltia, donar-los ajut i acompanyar-los. És a dir, bàsicament, el que tenim és un acompanyament emocional. Tenim una psicòloga que els acompanya en tot aquest procés d'acceptació d'aquesta dura realitat, que no ens hem d'enganyar, que és dura. Tenim una treballadora social que els acompanya i els guia una mica amb tots els tràmits aquests que tenen, que han de fer quan estan en aquesta situació de que tenen un fill o filla amb malaltia de llarga durada. Fem sortides d'oci lliure. Ens interessa molt que les famílies es trobin entre elles, que es relacionin, que parlin, perquè parlant és quan es comença, no a superar, però sí a acceptar la dura realitat i a partir d'aquí poder fer coses. Fem acompanyament educatiu amb nen o nena, com que deixa d'anar a l'escola perquè es tracta d'una malaltia que t'aïlla a casa o a l'hospital, doncs ens posem en contacte amb les escoles, ens coordinem amb els professors i professores i, en definitiva, doncs bé, donar a conèixer el càncer infantil, donar a conèixer aquesta realitat del càncer infantil i a les famílies tot allò que pugui necessitar. Tenim voluntariat que els acompanya, que els ajuda en tots aquests moments durs quan tenen, per exemple, algun germà o germana a casa i també, molt important, els oferim allotjament perquè els hospitals es troben a Barcelona. I clar, aquí hi ha un hàndicap per les famílies tarragonines que s'han de desplaçar a Barcelona. I nosaltres a Barcelona tenim la Casa dels Xuclis, que són 25 apartaments a prop dels hospitals de referència i així les famílies no han d'estar pujant i baixant, sinó que es poden quedar allà a viure. Ja parlarem de la Casa dels Xuclis, però Jordi, és complicat, no? Sobretot per les famílies, no? Els nens, potser molt petits, no acaben d'entendre. Els adolescents i joves sí que saben i coneixen la realitat del càncer, però per les famílies és dur aquest cop de realitat, com dius tu. És molt dur, és molt dur, és molt dur. El més complicat, això, almenys això és el que ens diuen les famílies, és aquest moment inicial d'acceptar aquesta realitat, no? De cop i volta el que ens expliquen sempre és que es desmunta la vida, no? Que la normalitat, el dia a dia es perd, de cop i volta la teva vida es converteix en hospitals, metges, metgesses, i de cop i volta no saps on ets. Llavors, aquesta és una de les tasques de la FANOC, ajudar-los a retornar a aquesta normalitat perduda i que aquest cop dur, que nosaltres no ho volem evitar, no volem fer que no existeixi perquè és així, perquè és molt dur, però sí que sigui viscut d'una manera que faciliti que, mica en mica, pas a pas, es pugui anar recuperant aquesta normalitat. I per això està la FANOC, per ajudar-los a recuperar-la. Recordo fa anys, en la meva etapa a Ràdio Cambrils, que parlàvem amb el Miquel Javaloy de la Casa dels Xuclis. Aquest gran tresor, m'anava dient, doncs mira, els plànols, no sé què, no sé quantos. Ja és una realitat des del 2000... Des de quin any és realitat la Casa dels Xuclis? Des del 2011. Des del 2011 tenim la Casa dels Xuclis en marxa. Sí, sí. El nostre delegat, el Miquel Javaloy, que està des de l'inici amb nosaltres. I bé, aquest és el cor. Nosaltres moltes vegades diem que és el cor de la FANOC perquè allà viuen les famílies, allà resideixen les famílies amb els nens i nenes, amb els seus fills i filles, amb els germans i germanes, llavors allò batega. La FANOC batega a la Casa dels Xuclis perquè allà és el dia a dia. Allà els nens i nenes sí que reben el tractament amb els hospitals que estan propers, però també juguen, s'ho passen bé, fan el reforç escolar, és a dir, intentem que la normalitat no es perdi. I només ho poden fer amb l'ajut del voluntariat, que va a la Casa dels Xuclis i els ajuda això, des de jugar, des de passar una estona amb ells, fins a fer els deures de l'escola. Sempre esteu buscant voluntaris, col·laboradors, socis per la FANOC, doncs, per tirar aquest gran tresor que és, com hem dit, la Casa dels Xuclis. I tant. Sense aquest gran tresor, com molt bé dius, que és tota la gent que s'implica en forma de voluntariat i a vegades en forma de gent que organitza events, una xocolatada solidària, sense això no hi seríem, la FANOC no hi seria. I a FANOC Tarragona no podria haver passat aquests 20 anys, no podríem haver estat 20 anys com portem, des del 2004, sense tot aquest munt de gent a nivell personal que es solidaritza amb la FANOC, que ens ajuda, que es fa voluntària, que organitza events per nosaltres
I també cal reconèixer doncs, totes les institucions públiques i privades que des de fa 20 anys aquí a la FANOC Tarragona, a la nostra seu, doncs, ens van donant suport dia a dia. I torna la festa, el posa't la gorra, aquestes fantàstiques gorres que tens aquí al damunt de la taula, que ja m'han dit, digue'ns que ens regali una. I dic, gasteu-vos els diners, home, que, hosti, que a més són solidàries, són molt xules. Sí. Què heu après de les edicions anteriors del Posa't la gorra, Jordi? Hem après que l'important de la festa, evidentment, hi ha una, és el moment d'obtenir ingressos. Per què? Perquè tot això que oferim a les famílies és de manera gratuïta. I si és gratuït, d'alguna manera, d'algun lloc han d'entrar els diners. I bàsicament entren d'aquests events. La gorra solidària és l'entrada, és a dir, aquell dia qui entrarà a la festa, qui porti la gorra. Però, tot i que és important i és bàsic, perquè si no hi podríem ser, el que hem après és que l'important és comunicar-nos, sensibilitzar, donar a conèixer la realitat del càncer infantil. I per això, després de 20 anys d'estar fent el Posa't la gorra, des del 2004 que estem fent el Posa't la gorra, tornem als orígens. El primer Posa't la gorra a Tarragona va ser el Camp de Mart, i ara tornem una altra vegada i creiem que és el millor lloc, amb un fort ADN tarragoní, el Camp de Mart, on podrem doncs, bé, comunicar-nos millor i donar a conèixer la nostra realitat, és a dir, què és el càncer infantil a tota la ciutadania. Perquè molts anys vau estar al PortAventura i al final comprava la gorra i no hi anava al PortAventura perquè es fotia de gent fins a dalt. I com hem dit, aquest Posa't la gorra és la principal font de recursos per finançar els serveis de l'associació, no? Sí, sí, tot allò que m'ha explicat. La Casa dels Xuclis es financia amb això, amb aquests grans events, amb aquestes grans festes de sensibilització del càncer infantil, que són els Posa't la gorra. I llavors, aquest any estem molt, molt, molt il·lusionades perquè tornem. Fa 20 anys, com molt bé deies, ho fèiem al PortAventura i ara tornem allà i per això hem preparat una gran festa. Hem preparat, al ser la primera edició, amb plats forts, el que volem és que la gent gaudeixi, perquè la nostra idea és aquesta, és oferir una nova mirada. El lema d'aquest any és una nova mirada envers el càncer infantil. La nostra gorra porta un ull identificatiu al frontal i amb aquesta nova mirada el que volem fer veure és que el càncer infantil es pot mirar amb uns altres ulls. Ho podem mirar fins i tot d'una manera lúdica, divertida, podem sensibilitzar des de la part més lúdica, no oblidant, no obviant la part dura, però sí que centrant-nos en aquells aspectes sans que encara existeixen. El nen o nena té ganes de jugar, el nen o nena té ganes de passar-s'ho bé, doncs anem a potenciar-ho. Qui ha dissenyat la gorra d'enguany? I parlem també d'aquesta festa al Camp de Mar de diumenge, que tinc entès que presenta una noia molt perillosa, que es diu Sílvia Petit, molt perillosa. Sí, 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 sí. Sílvia Petit, conjuntament amb l'Eloi Vila, seran els conductors de la festa, seran els presentadors. Home, el conductor del cotxe, el cotxe. Aquí tot està lligat. Estem molt il·lusionades amb la Sílvia Petit, perquè com molt bé has dit, doncs, s'ha implicat del tot, així com l'Eloi Vila. I la gorra d'aquest any l'ha dissenyat una artista brasileira, és la Tarsila Schubert. I bueno, si la veieu, veureu que és un disseny molt brasiler, molt ètnic, amb un gran ull, que representa aquesta nova mirada envers el càncer infantil. I què passarà a la festa? Passarà de tot. Nosaltres des d'un quart d'onze obrirem portes a l'Auditori del Camp de Mar, hi haurà més de 13 tallers, 15 tallers on estaran els Xiquets del Serrallo, l'Associació contra el Càncer, l'Associació La Muralla, moltes entitats privades. El que volem és que el que volíem era que el teixit de Tarragona s'impliqués, s'ha implicat a tope, estarà aquell dia allà fent tallers pels més petits, tallers de manualitats, els Xiquets del Serrallo ensenyaran com fer d'enxaneta. I a partir de dos quarts d'onze, la Bandarra Street Orquestra donarà inici a la festa. Des dels jardins del Camp de Mar, des d'Avinguda Catalunya, portarem a tota la gent cap a l'auditori. I aquí és on comença la festa. Aquí el que es trobaran són diferents actuacions. Estarà la companyia Ricos fent animació infantil. I a partir de les 11:30, tres quarts de 12, ja apareixeran les veus eufòriques, les cantants d'Eufòria, l'Alèxia Pasqual i la Mariona Escoda, que ens faran grans actuacions. De ben segur. Mira, tu, una gran festa amb aquest Posa't la gorra, que ja porteu entre les tres seus principals de la FANOC, crec que porteu més de, si no m'equivoco, 1 milió de gorres? 90 festes fetes? Jo ja he perdut el compte, eh? És una passada, Clar, penseu que cada any, des de l'inici, és a dir, a FANOC es crea el 1987 i ja des dels primers moments
la gorra, van fer la gorra el nostre símbol, i van fer el nostre símbol perquè un dels efectes secundaris del tractament és la pèrdua del cabell. I doncs els nois i noies que estan en un procés de càncer s'havien de posar una gorra per protegir el cap. I doncs des de l'inici van fer el símbol de la gorra, i des del primer any, doncs imagineu, cada any, gorres i gorres, tenim caixes de gorres per donar i vendre, i el que volem és això, que la gent es solidaritzi, que ens compri la gorra i que aquell dia se la posi, que vingui al Camp de Mar i se la posi, tant. Es poden comprar d'edicions anteriors? Perquè n'hi han de dissenyadors xulíssimes. N'hi ha que van molt, molt buscades. N'hi ha que ja estan esgotadíssimes, perquè hem tingut molts dissenyadors, hem tingut molts artistes que s'han implicat amb la Fanoc i han fet gorres especialíssimes. La d'aquest any és brutal, però hem tingut altres anys també molt brutals. I sí, ens en queden algunes, però bueno, gràcies a Déu, es van acabant, que això és bona senyal, això significa que anem obtenint encara més ingressos i podem obrir noves perspectives d'atenció a les famílies, però sí que encara ens queden gorres antigues, gorres vintage, que nosaltres diem que en el mercat no sé si agafaran preu alt, però n'hi ha algunes que estan molt, molt buscades. Me sembla que us ha fet gorres la Agatha Ruiz de la Prada. Agatha Ruiz de la Prada. Us ha fet el Custo del Mau. Us ha fet... O sigui, una barbaritat. La gent de Múnich també us ha dissenyat la gorra. Correcte. Aquesta la molt buscada. Sí, sí, sí. Estem aquí, a Fanoc existeix per això, per la implicació. De cop i volta, la gent, les empreses, a nivell públic, a nivell privat, a nivell personal, la gent s'implica, i el que volem aquest dia de la festa és també agrair-los. Hi haurà un moment on les famílies, una de les famílies de la Fanoc Tarragona, pujarà a l'escenari, farà un manifest, llegirà un manifest on, d'una banda, agrairà a tota la ciutadania, a totes les institucions, l'ajut que ens ha possibilitat dur ja 20 anys a les comarques tarragonines, i d'altra banda també servirà per reivindicar, perquè calen encara moltes més coses, molts més ajuts i molta més atenció per al càncer infantil, i tant. On podem comprar la gorra per assistir el diumenge a la festa? La gorra està en moltes botigues de Tarragona i de moltes poblacions de Tarragona. A Tarragona, l'Associació de Comerciants, la Via té, moltes botigues la tenen a la venda. Poden passar per la nostra seu, al carrer Adrià número 9. Es pot comprar online a la nostra pàgina web. Però aquell dia no patiu, perquè ja tenim moltes caixes guardades, i aquell dia, el diumenge 16 de juny, a l'entrada del Camp de Mar posarem carpes amb gorres per qui vulgui comprar-la a darrera hora, tindrà la possibilitat de comprar-la, posar-se-la, entrar i gaudir de la festa amb nosaltres. I quin preu té? 10 eurets? 8 eurets! Atenció, estimat Dani Sánchez, tu que reclamaves una gorra. Estira't, home. Estira't i compra una gorra, 8 eurets, home. I a més és xula pel teu cap, que la necessites, que és molt lleig de cap i et quedarà molt xula. Ja ho saben, amics i amigues, 8 eurets, aquesta gorra solidària per ajudar la gent de la Fanoc. I recordin, diumenge, gran festa del Posa't la Gorra al Camp de Mar. Hem parlat aquesta tarda amb el Jordi Rodríguez, que és de la Fanoc, el coordinador de la seu de la Fanoc a Tarragona, i al qual li donem les gràcies per acompanyar-nos aquí al carrer Major. Jordi, molta sort, molta merda en aquesta festa. Moltíssimes gràcies.